apressa't a fer la maleta. El temps ja et ve molt just. No oblidis res. El sabó d'afaitar, els xoquins, el dentrifici, les aranyes de la por, el cor rosegat de llàgrimes, el globus de colorins aperduat pel sostre. On vas deixar el passaport? Ja saps que te'l demanaran. Apressa't a fer la maleta. Posa-hi el teu infern. Aquell amor de setembre que et va morgonant el cor. No deixis res, però afanya't. No sents com s'acosten unes passes. Mira't per darrer cop en el mirall dels prodigis. Llambrega el gest de la mort. Adesa-ho tot ben adesat, que ho trobin tot a punt. Dissimula, fingeix, somriu. Agafaràs la maleta. Clissaràs encara el mirall dels prodigis. I endevinaràs el gest de la desesperança. Obriràs la porta.